Ei, Ramon, dilluns comencem. Dilluns comencem un nou model de recollida que al principi implicarà un canvi d'hàbits a la ciutadania, però que el fem per assolir un objectiu de reciclatge molt més complet i molt millor. M'he trobat algun ciutadà, alguna ciutadana que m'ha comentat el dubte de com ha de gestionar la brossa. Aquest model comporta que cadascú individualment a casa recollim i separem els nostres residus i tenim uns cubells que s'ha posat a disposició a l'Ajuntament, que són els que van a l'exterior, i els dipositarem a l'entrada de casa nostra, a la via pública, al lloc més adequat, on menys interfereixi amb la vida quotidiana, que serà recollida nocturna, amb la qual l'interferència és poca. També hi ha molts dubtes de si algú fa algun error i posa la brossa on ha d'anar, què passarà? Aquests dubtes ningú ha de patir, perquè no sancionarem, no buscarem errors, no equivocacions, no tindran repercussió les taxes, només sancionarem, igual que estem fent ara, els abocaments incontrolats fora d'aquest sistema. Però el sistema no està pensat ni per penalitzar ni per augmentar taxes. Bé, doncs simplement, qualsevol dubte que tingui qualsevol ciutadà o ciutadana, us podeu dirigir a l'oficina ambiental, que està al carrer Llobera, o bé trucar al seu telèfon, i l'Ajuntament estarà al costat per tirar endavant i per anirà millorant el sistema si cal. I recordeu, a partir de dilluns, comencem el porta a porta.